Gràcies i bon dia. Òbviament, com hem fet sempre que hem tingut l'oportunitat, no sé si se m'escolta bé en la mascareta, volem transmetre el nostre condol a les persones afectades pel cas del Domusvi d'Alcoi, per a les seues famílies i amistats, però també a la ciutadania d'Alcoi en general, perquè hi ha casos que el dolor d'uns ha de ser el dolor de tots. Per això volem fer nostre el dolor de les persones afectades. Volem fer nostre el desconcert, la solitud, la por, la ira, el patiment dels residents, dels que han faltat i dels que han sobreviscut. Volem fer nostra la precarietat de les treballadores, el seu cansament i impotència. Volem fer nostre també el sofriment de les seues famílies, que havien de patir la incertesa de no saber res, absolutament res del que els podia ocórrer als seus familiars residents a Domusvi. Molts de nosaltres no podíem abraçar els nostres estimats, però en el seu cas no podíem parlar amb ells, no sabien si estaven vius. Tot aquest dolor l'ha generat un virus per al qual hem vist, encara ho veiem, que no estaven com a societat suficientment preparats. Tot i que fa dècades que des dels experts, el moviment ecologista i l'esquerra de base s'anunciava la possibilitat d'un problema així. Però, sobretot, este dolor ha vingut per la gestió d'un virus per part d'una empresa i per part dels nostres governants. I era necessari que en reflexionàrem i que ho fèrem ací, a aquesta casa, a aquest plenari, on rau la sobirania d'este poble. Perquè 73 morts són incumbència d'este poble. I per això Guanyar ha apostat per fer aquest plenari extraordinari, però també una comissió especial per poder escoltar els afectats. Perquè volíem que parlaren al plenari, ara sí, però com que no està regulat, no s'ha permès des d'alcaldia i nosaltres pensàvem que era important que ells prengueren la veu. La lectura que extraiem de tot el que ha passat a la residència d'Oliver és que amb la més que evident mala praxi d'una empresa es volen mascarar les responsabilitats polítiques existents, tant a nivell local, que és el que a nosaltres ens pertoca ara parlar-ne, com a nivell de país també. Perquè la decisió de que les necessitats de les persones majors estiguen en les mans d'una empresa ha sigut i és política, dels que ens han governat abans i dels que ens governen ara. Ho hem repetit fins l'extenuació i ho tornem a dir ara. No es poden deixar els serveis fonamentals de les persones en mans d'empreses que només volen repartir beneficis. Perquè cuidar a la gent i guanyar molts diners són objectius totalment incompatibles. I ara, potser, davant de la desgràcia, el nostre govern diu que van a demanar la reversió de totes les residències de majors de la ciutat i nosaltres aplaudim de tot cor aquesta notícia. Però poc s'han de creure el que fan quan mentrestant continuen privatitzant els nostres serveis, un darrere l'altre. Potser només confien en allò públic per a salvar-nos de la tragèdia i no s'adonen que la tragèdia és precisament afeblir l'espai d'allò públic. I com d'incompatible era ajuntar el benestar de les persones amb el repartiment de beneficis empresarials, ho sabien perfectament el PP, quan ho va afavorir, però també ho sap Compromís i el PSOE quan permeten que continuï passant. I el problema és privatitzar, però també en qui delegues aquesta privatització. I fer-ho amb una empresa com Domusvi, que segons la premsa té conformada una trama societària de més de 20 companyies en 4 països, destinada a moure els guanys que obté ací, majoritàriament de diners públics, a un fons d'inversió situat en un paradís fiscal que manté incomunicats els familiars en moments tan tràgics o que fins i tot intenta retirar el tractament contra el virus als malalts, és un problema majúscul. I a més, tenim una regidora com Arantxa de Gracia que a la tardor de 2019, uns pocs mesos abans d'aquesta desgràcia, va assegurar en comissió informativa davant d'un greu brot de gastroenteritis que tot estava bé i que no hi havia cap problema. Doncs la responsabilitat és encara major, perquè amb aquestes paraules assumeix com a pròpia la mala praxi de l'empresa. Sé que moltes de les intervencions que ara vindran faran esmena que la justícia ha de dirimir les responsabilitats d'aquesta situació. I és cert, però no és menys cert que hi ha responsabilitats polítiques, perquè les decisions per les quals l'empresa està al càrrec de la residència, les decisions per les quals s'ha mantingut així fins ara, per les que es va fer cas omís de les advertències del director de la unitat d'hospitalització domiciliària, són polítiques. Com són polítiques, les declaracions de la regidora i del mateix alcalde avalant com a correcte que no hi haguera suficient informació sobre el nombre de morts durant la crisi de la Covid a la ciutat i, per tant, també a la residència,
o precipitant-se a assegurar que el brot estava solucionat quan no era així, o no atenent els afectats quan tant ho necessitaven. Tot això és política, mala política al nostre entendre, perquè no entén les necessitats reals de les persones, sinó altres raons. Pot ser a l'afany de posicionar-se en altres carreres per assumir llocs polítics. I tot això ho hem vist ací, al coll, amb este govern. I mentre tot això passava, nosaltres, com a Guanyar, demanàvem més informació tant a l'alcalde com a través dels nostres representants a les Corts Valencianes. Demanàvem que es medicalitzara la residència. Mentre l'alcalde aplaudia a la porta de la residència quan ni es podia aixafar el carrer i es feia fotos, o mentre l'alcalde passejava vestit en un peto de protecció civil i es feia fotos, nosaltres ens posàvem a disposició dels familiars i parlàvem amb les treballadores que podíem, amb poques. Conscients, també conscients, no som ingenus, que el nostre poder és molt mince i que apenes podem fer res. No podem fer més que acompanyar-los, acompanyar els nostres, i pensem que això és la nostra incumbència, acompanyar-los. De fet, en aquesta pandèmia estem aprenent molt sobre competències i incumbències. No era competència dels mestres fer més hores de la seva jornada laboral, però ho van entendre com una incumbència i ho van fer. No era competència de les infermeres i de les metgesses agafar de la mà la gent que moria soles, però ho van entendre com una incumbència seva i ho van fer. No era competència de moltes i moltes persones anar a comprar o fer el dinar als seus veïns, però ho van fer. I amb això van fer la vida de les persones molt millor del que era. No ens hem trobat això al nostre govern. Al contrari, el discurs de les que són o no són competències seues, a més ara també han fet esment, les escoltem a cada plenari, a cada comissió informativa. Mai parlen d'incumbències, mai parlen de sobrepassar aquestes competències que tots coneixem pel bé de les persones, com han fet tanta i tanta gent que ens ha volgut salvar. Les raons les podem intuir, però és competència del Partit Socialista explicar-les ací. Un seguit de preguntes que no he vist reflectides en els informes que ens han facilitat. Per què a una nota de premsa el senyor Jordi Martínez assegura que des del 17 de març la Conselleria de Sanitat va decidir intervindre a la residència i s'havien incorporat 2 metges, 11 infermers, 15 auxiliars d'infermeria, un total de 28 professionals sanitaris per a que els residents de Domusvi explícitament, ho llis de manera literal, tenen la mateixa atenció que si estigueren a l'Hospital Verge dels Lliris. Per què diu tot això quan apenas un parell de dies abans m'havia assegurat l'alcalde davant de la nostra proposta de medicalització que els professionals no ho creien necessari i que era complicat perquè es necessitava fer obra al centre? Ens agradaria també que ens responguera si coneixia la carta que havia remès el responsable de la unitat d'hospitalització domiciliària a Conselleria, exposant que no s'acomplien les recomanacions que ell i el seu equip feien, quan ja duíem, si no m'equivoque, i si no segur que em corregissin, més de 50 morts en aquest moment. I per què, per les declaracions d'aquest metge, sembla que estiguera soles davant de tot això, no? On estaven aquestes 28 persones de les que parlava el senyor Martínez? Per quina raó Sanitat havia posat al front de tot aquest despropòsit al mateix metge de l'empresa? I per què el manté? L'alcalde tenia constància de totes aquestes circumstàncies, si en tenia què va fer al respecte i si no en tenia, com és possible que no ho sapiguera o no ho preguntara més? També volem que ens responga per què fins al 18 de juny no es reuneix l'alcalde, almenys de manera pública, perquè ara ha dit que sí, que ha estat en contacte, amb la plataforma d'afectats. I per què la regidora atén tampoc a aquestes persones que ells mateixos, en les seues declaracions públiques, constantment diuen que s'han sentit abandonats. Segur que trobem una resposta en les vostres declaracions. I per últim, per quina raó va esperar l'alcalde el dia 4 de juliol? No ho va creure adequat fer això? A l'espera d'aquestes respostes que els hi demanem, nosaltres ja avancem que considerem que el govern d'Alcoi, i així incloem a tots, perquè com bé li repetís el senyor Martínez, quan parla un, parlen tots, i crec que té raó, en un equip tots els seus membres comparteixen les decisions preses, doncs nosaltres pensem que aquesta gestió en Domusvi, com en moltes altres qüestions que hem vist en aquesta legislatura i en altres, n'hi ha el capdavall corporativisme, de no molestar els companys de partit.
I també un interès personal de no tancar-se portes en termes polítics. I diem això precisament perquè massa vegades veiem el senyor alcalde més preocupat en tractar de ser president de la Diputació, acabe, que en ser alcalde, no? I jo ho entenc, jo ho veig legítim, I dic això perquè, de fet, el 24 d'abril, quan encara no s'havien reunit amb els familiars, veiem a la premsa com hi havia moviments i negociacions amb Ciudadanos a la Diputació. I amb aquesta notícia també s'entén millor la manca d'acció en moltes i moltes coses, perquè, clar, si et mous molt, també et pots equivocar. I sempre és millor tindre un perfil baix, perquè qualsevol canvi en la política interna del seu partit no el defenestre, com hem vist tantes i tantes vegades al seu partit i altres, que és un mal compartit. I ja està, i acabe. I mira que jo això, però sí que vull dir que això jo ho veig legítim, El que no tinc clar és que buscar-se la vida, tot i que legítim, pugui perjudicar al poble, al conjunt de la població, perquè això és un problema, i un problema molt greu, sobretot si estem davant dels fets que més vides ha costat a la ciutat en les darreres dècades. Dir al senyor Martínez que si no es sentien partíceps del grup del govern del Botànic, perquè és de veres, nosaltres no, som una plataforma i nosaltres, precisament els regidors, no som militants, però tenim un partit que forma part. Però és que precisament el que nosaltres pensem, a més ho hem dit, nosaltres vam fer partícip als nostres representants allí de les nostres preocupacions i no una volta, moltes vegades, però el problema rau, i ho hem dit al nostre discurs, en què per no molestar els nostres callem. I aquest és el problema que nosaltres veiem i que, a més, vostè ha reivindicat com una opció. Nosaltres crec que en això no coincidim. Crec que es pot fer de manera educada, es pot fer de manera civilitzada, però es poden mostrar discrepàncies tot i estar en el mateix barco. Hem trobat a faltar, i vull acabar en aquesta última intervenció, a un alcalde i a un govern que ens defensarà més i millor, que encara que no tinguera competències lluitarà per nosaltres. Potser aquestes disculpes que nosaltres agraïm, que no són a nosaltres, ni molt menys no estem en greuge, però sí per no haver arribat a algunes qüestions que pensem que s'hauria d'haver arribat en la gestió de DomusVi, perquè estem parlant de la gestió del Covid en tota la ciutat, però nosaltres hem demanat un plenari extraordinari monogràfic només de la qüestió de DomusVi. No hem criticat ara cap intervenció en altre sentit. Però a nosaltres ens haguera agradat tindre, com deia, un alcalde així, que s'enfadara, com s'enfadàvem tots quan no teníem resposta. Ara hem vist que no estaven d'acord en la informació que rebien. Doncs haguera sigut molt d'agrair que compartira amb nosaltres i amb tota la ciutadania les contradiccions de governar, perquè això ho faria a la política més humana. I podríem entendre que per molt que nosaltres podem reclamar atenció des del COI, des de València, potser no se'ns dona quan la demanem. I això ens haguera fet partíceps, no com a grups de l'oposició, sinó com a ciutadans de les dificultats que té arribar a un objectiu. I hagueren conegut també els seus objectius, perquè en lloc de menysprear-nos, perquè la nota diu que ha fet ressò, però a més ens va menysprear quan nosaltres vam demanar la medicalització, podíem estar tots junts, com ha dit Ciudadanos, per aconseguir un present i un futur millor en una situació realment complicada. Realment complicada. Perquè al final governar no és passar per ahí. Governar és involucrar-se, és prendre partit. I nosaltres creiem, i el segon dels punts, ja acaba ja, el segon dels punts demanant què podem fer en el futur per a que no torni a passar. Per a nosaltres hi ha prou en no sentir-se abandonats, en sentir-se que el nostre govern està al nostre costat, que està lluitant tot i les dificultats per als nostres drets i per les nostres necessitats, i amb això crec que tota la resta vindrà de la mà. Per tant, aquesta seria la nostra proposta general, a més de totes les que hem fet ja, a aconseguir que quan, esperem que no torni a passar, però si passarà alguna cosa similar, poguérem tindre una resposta més ferma i més empàtica amb el dolor de les persones. I acabe, jo només vull acabar donant les gràcies a la plataforma d'afectats per DomusVi, perquè han demostrat que només de manera col·lectiva i des d'una posició crítica de no acceptar les coses com ens diuen que són, es poden aconseguir passos. Tot i el dolor, tot i el patiment, han demostrat que conjuntament es poden fer moltes coses. Gràcies.